Benvinguts a Refrit Mallorquí, el podcast on l'humor i la crítica social se barregen per crear un còctel molotov. Avui en Guillem mos explicarà una sèrie de coses que té, ara hi farà la introducció, però abans dir-vos que... dir-vos no, perquè tu fas la presentació. Claro, és que en Joan ja està acaparant càmera, o sigui, acaben de començar i ja està acaparant càmera. Bueno. Càmeres. Jo era el primer que venia aquí. Càmeres. Càmeres. Sí, bé. Jo havia flipat. Bueno, clar, perquè la setmana passada no hi vas ser tu aquí, no? Claro. No sé perquè vaig veure com un decorat superguapo, no sé què, he arribat aquí i he vist que tot és un croma i m'he decepcionat una mica. Això no... De fet ja som un croma. Exacte. Bueno, és que si anem arrencant, no ens allargarem massa més. Dali. Perquè avui jo he vingut a xerrar d'un tema que controlo, ¿vale? Vull dir que cadascú ha de xerrar del que sap. Exacte, sí. Aquest xerrarà en Guillem de teatre, jo què sé, d'escape rooms... No, xerrarem de primeres cites. Ui. Perquè és un tema que a tothom li interessa. Sí, també M'agrada t'he de dir... controlar de primeres. Primeres, sí. La segona no controla. La segona no... És el meme aquest de... Bueno, quizá no habrá segunda cita, però... Però la primera sí que ho controla, llavors és que... Sí, no, Sabrà que granollers fan... Tiren còctel molotov. Au! És la primera cita. Bueno, és una bona quedada, en realitat, anar a tirar còctels molotov, és original, no? La cosa és que una primera cita és pitjor que passar un examen o una colonoscòpia. No, aquest xiste no està triat a l'atzar, Depèn de com vagi la primera cita. Un examen, Sí. Però bueno, crec que és un moment on tothom se sent jutjat i clar, volem donar la millor versió de nosaltres i per això us porto avui uns quants consells de quins llocs podeu fer una primera cita. Molt bé. Pues vinga. És interessant, és interessant. Això és l'introducció. Això és introducció. Pues després de la introducció, abans de res, agrair als nostres col·laboradors com Moixa, per exemple, una cervesa de bon de veres, bona que te cagues, que flipes mandarines i que està més bona que una primera cita. Que surti bé. Que surti bé, clar. La primera cita que surt bé. Si no surt bé, amb moixa ja surt bé. Dir-vos també que podeu col·laborar amb nosaltres, si mos feis un toque o mos escriviu un DM, podeu també col·laborar amb Refrit Mallorquí i que tenim un Patreon que ja després ja explicarem com funciona perquè ara en Guillem mos ha de seguir amb aquesta explicació de fucker. Sí. Cita, amb APA. Xiste per cafeteros, Acollidíssim. No, és que estic notant el públic. Digue'ns quines primeres cites no podem fer, necessitem de la teva sabidoria popular. Sí, perquè ara que has dit públic, perquè avui tenim públic. Claro, hombre, com esteu? Hombre, què tal, com esteu? Són tots els Patreons. Ens hem de ficar després de llauna d'aquest... Sí, hem de ficar després, com les sitcoms. Que peguin crits en americà, també. Exacte. Wow, good looking. Bé, anem a entrar en matèria, matèria i és que una de les coses més difícils que us pot passar a la vida és fer un match. Vale? Perquè, Això és les coses més difícils. hombre, no es fan match així com així, o no sé... Perquè estan xerrant de primeres cites... Claro, però a veure, ningú va lligar a un bar ja. Això és una cosa que ja hem xerrat, vas directament a l'app de cites, vull dir, segle XXI, per favor. Vale? Exacte. Que, per cert, també t'he de dir que ara que xerrem aquest tema de Tinder, a mi me fa gràcia perquè ja, com que hi ha tantes aplicacions, ja no és Tinder només. Hi ha gent que, clar, que si tu dius que fas servir Tinder, te miren rotllo, tu ets d'aquests que beu vi del bric de Don Simón, saps? No, jo faig servir Bumble, que és un chardonnay, saps? Fer el mateix, però amb un altre color. Exacte, però t'ho venen com si fos un chardonnay. Estan les mateixes persones. Sí, de fet... De fet, pots fer match amb la mateixa persona més després. És molt divertit quan te surt algú que dius però jo ja havia fet match amb aquesta persona o l'altra. Una cosa molt confosa és quan fas match a una aplicació i a l'altra no. És com de... Què ha passat? Què he posat malament en aquesta perquè aquí no t'agrada? Sobretot perquè les descripcions i tal solen ser còpia i pega. Vull dir, jo no faig dues descripcions segur. no. Això de tenir Hablo per un amigo. Això de tenir diverses xarxes, aplicacions i tal, li passa molt als influencers que diuen jo tenc 1 milió de seguidors a TikTok i 1 milió de seguidors a Instagram. Tenc, per tant, 2 milions de seguidors. No. Tu tens 1 milió, el que passa és que estan en els dos puestos. Claro. Igual les apps de cites. No, és que me fan match, 3 match aquí i 3 match allà. No, són els mateixos, són els mateixos. I cap d'ells és una persona real. Són un gordo o un sòtano amb unes fotos fetes per IA. Que després t'intenta vendre criptomonedes. Efectivament. Bé, però anem a suposar que heu aconseguit fer un match, vull dir, jo ho sol fer match, vosaltres ho tindreu difícils, però... Sí. Jo som més de febril. La veritat és que al no tenir una aplicació d'aquestes, sí que resulta molt difícil fer match. Lo raro seria fer un match no tenint l'aplicació. De fet, és que ets l'únic que no té parella.
Bueno, perquè tinc maig. Oh my god! No, tu ho pots veure així o ho pots veure perquè faig molt maig. Per tant, no t'impedeix. Tens moltes primeres cites. La qüestió, si aconseguim fer maig i tindre una cita, i clar, no és amb un guiri que et vol fer servir de guia, que això també ho hem xerrat, però és que és un clàssic, típic guia. Van xerrar fa moltes setmanes. Moltes setmanes. La qüestió, un cop hem fet... Un cop hem fet el maig, Vinga. un cop hem fet el maig, ve la temuda pregunta. I ara què fem? Què proposem? Perquè a més has de proposar tu, M'ocorrien preguntes molt més perilloses. Jo dic, ja! No, doncs vinc a portar-vos avui una secció on us portaré idees de primeres cites que les hem pensat mig jo, les ha mig pensat una IA, vale? Vull dir, no ens amagarem, vull dir, jo li he demanat a ChatGPT. Segle XXI, tot ho fa ChatGPT. A dia d'avui, si no passes per ChatGPT, la feina està mal feta. Jo és que som més del Rincón del Vago. Però funciona això ja. No ho sé. Molt timer, Deu fer 10 anys que no vaig un treball. que no entres a Rincón del Vago. Ja te me fa per això. La qüestió, li he demanat a ChatGPT que em digui, vinga, idees per una primera cita a Mallorca, una primera cita de Tinder, li he especificat d'app. Pot sortir molt malament, això. La primera està ben copiada, vull dir, copiada literalment perquè posa passeig pel passeig marítim. O pel casc antic. Bueno, És un passeig i la casualitat és que seria... s'hi pot passejar. Clar, no aniràs a fer, jo què sé, no aniràs a fer running a un passeig. Ara passejar no. Ara és pla de senyor major d'anar a veure les obres. Ara és de... Exacte. A Manacor hi ha un passeig de ferrocarril i el ferrocarril no passa. Bueno, és que a Manacor ja entrarem al tema, però jo crec que ja ho hem comentat en algun programa, però boira. Bueno, la qüestió, si escolliu aquesta primera opció, un passeig pel passeig marítim, ho he fet diferents inputs, vale? El primer, ambient, un ambient relaxat i tranquil. Bé, sempre que no sigui estiu, esclar, vull dir, si no, de tranquil no té res. Ideal per caminar, xerrar i comprovar l'agilitat dels malucs de l'altra persona esquivant captadors d'ONG. Sí, realment el que tu estàs dient és passejar sense massa gent, tranquil, mirant-li el cul. No, o sigui, comprovar la mobilitat que hi ha allà baix. I mirant-li el cul. No, bueno, però mirant-li el cul no. Observant-li atentament la rereguarda. Realment, hem de ser sincers, a les primeres cites tots passam escàner. I totes. Tots i totes, claro. Tu has vist això de Terminator? Pues tots Efectivament, i Predator també. Sí, totalment. Tot acaba amb Vator. Sí. Deixa'm estar. Se m'ha acudit una paraula, però no la farem. Jo crec que tots. En casa, tot... Posava comentaris quina paraula posava. Exacte. Quina activitat... No fotos, però... Activitat de fotos, no. Quina activitat podem fer en aquesta cita? Doncs passejar per la zona del port, veure els vaixells, respirar el seu fum cancerigen, o parar a prendre alguna cosa a una de les terrasses que hi ha per allà i perdre tot el sou d'un mes en una sola consumició. Toma. Sí. Sí, també pots passar l'estona tirant xinxetes en el carril bici, per exemple. També és una bona seria una opció. activitat. Pots entrar en els vaixells, jo què sé, enlutear. El que has dit de les xinxetes està molt bé, perquè ara s'ha posat de moda per Palma, fer com les rutes per dins Palma, ciclistes, sí. Ho trobo una beneïtura com unes cases, perquè Palma és el pitjor lloc per circular en la bicicleta del món. Però ells no ho saben, això. Bueno, Fuà! hi ha carril bici. Jo quan Aprovecha el passeig bug per... un poquet fins que se'n donin compte de que... Exacte. Sí. Un pit ja has passat la seu, ja no pots anar a cap banda. Abans estava ple de grups que anaven en Segway i ara ja no. Ara van en patinet, després aniran en bici, després aniran... No, ja hi van en bici. Bueno, sí, però... Van descartant vehicles. Van canviant perquè la gent se'n va donar compte que no... La mobilitat a La setmana que Palma... ve, grup de guiris en globo aerostàtic pel centre de la ciutat. Efectivament, en rodetes, o sigui, no estan ni enceses, globos de metacrilato. Un globo d'aquest de les fires que s'aguanta així amb una moneda en terra. Lo típic que no has vist mai de les pel·lícules de l'oeste que van passar via d'estren. Sí, Exacte. Bé. Amb pesos per algun cavall. Saps, clar, les calés... Em poso estirats. No, amb pesos, des de darrere. Que vagi Bé, anem a avançar que no avancem. Sí. Per qui recomana aquesta cita? Doncs, bueno, per persones que volen una primera cita senzilla i sense molta pressió, vull dir, és algo senzill. Per la tercera edat. Si hi ha un silenci incòmode, doncs sempre apareixerà algun guiri potant
que, doncs... Apareixen a qualsevol, Sí. a qualsevol moment del dia apareixen. Bueno, inclús si estàs a Serenal, igual t'apareix un guiri que caga sobre d'un altre. Si vas a fer Vull dir, la primera- això de donar tema de conversació... Jo Los no rompo el músicos de silenci. Bremen. Si vas, S'imatge. si vas de primera cita a Serenal, a no ser que siguis de Serenal, ets un cutre. Vull dir, poguent anar a molt de puestos, un passeig per Serenal... Hombre, si guanyes tu, saps, com en contraposició en el paisatge, tu pareixes molt més guapo. Bueno, això sí, Claro, això per sí que és descarte vera. dius, bueno. Sí que és vera. Anem a- És de cutres o feos. Ja està. Anem a la següent proposta, que és cafè o tardeo a Palma. Cafè o tardeo? O tardeo. Ambient, relaxat, informal, però amb un toc animat, saps? Aquí ja, Sobretot- me gusta la fiestecilla. Maig, si fas maig amb una professora, perquè no hi ha És res que més aquí- de profe que un tarder. Aquí anava. A les 7 de la tarda comença l'espectacle esperpèntic de quarantons i quarantones borratxos perseguint a lots o lotes de 20 anys. Sí, vull dir... I això és un ambient relaxat? No, és un... Però, no, he dit, Has dit literalment relaxat, I no. però amb un toc animat. Relaxat amb un toc animat? Un poc animat, Carles Tamayo també per allà. Sí. També, Íñigo Errejón, ara que... També t'ha venut que el passeig per passeig marítim és tranquil i tranquil. tal, i està ple d'arbres i tot. Vull dir, Pedacotxos, sí, sí. En fi, activitat, Aquí com guanyis. trobar-se un cafè acollidor per prendre un cafetet o una copa a locals clàssics, que hi ha de mallorquins, doncs aquests locals no tenen res. Ni de Bàsicament, clàssics, perquè van canviant cada 2 per setmanes. això dic que en lloc de demanar un vermut, doncs pots degustar una caipirinha típica de Palma de Mallorca mentre escoltes el seu de fons. De Palma, perdó. De Palma. Això, saps que faré un Un clip, punt, sí, faré sí. un clip d'això. I apareixerà de bon, De bon. Vull dir, un punt menys en el meu carnet és que anem tinguent... De moment, és que ni el tens i ja vas perdent punts del carnet. Recomanat per aquí aquesta proposta? Doncs per persones que volen una primera cita més clàssica, però amb possibilitat d'allargar si hi ha bona connexió, vale? Vaja, que si lligues amb dinosaures és el teu pla ideal, perquè a partir de les 22 vull dir tothom a casa seva, vull dir, quedes a les 6 de la tarda, si te va bé a les 8 te'n vas a casa d'algú, i a les 10 tothom... d'algú. De, sí, no d'aquella persona, sinó tu fas de una sota cita, toques però- dient que podem entrar a xuscar. Bueno, claro, passa. Però era un guiri que diu, Un "Home, Airbnb. Sí. m'aniré un altre dels 10 pisos que tinc i te deixo Efectivament, aquests sí, tranquil·lament. O algú te diu, bueno, pot passar, però me puc quedar mirant. Ja està. Ambient tranquil. Ambient tranquil, relaxat. Però un poc mogudet, és que ho ha dit, per Efectivament, favor. efectivament. Anem a la següent proposta, a veure si us agrada més, que és excursió a la Serra de Tramuntana. Com a primera cita. Com a primera cita. De psicòpata, no? Perquè tens un ambient natural, Sí, actiu sí. i Relaxat, aventurer. també. Sí, I aventurer. ple de bancs on menjar coses. Bàsicament, l'aventura ve quan has mentit dient que t'agradava la muntanya i que feies excursions i no has passat de Santa Catalina, bàsicament. Clar, perquè si passa això... No, ja no és això. Lo divertit ve quan caus i te fas mal, bàsicament. Una excursió amb helicòpter, què mals? Gràcies, Toni! M'has xapat l'activitat! Això passa per no llegir els guions. Això és Bàsicament, dinamisme. Vull dir, bàsicament és el que anava a dir, perquè quina activitat pots fer? Pots fer una excursió, bàsicament, i clar, pots acabar fent una passejada amb helicòpter i quedes de puta mare. Bueno, Perquè no cal ser criptobro per tindre un helicòpter. Només cal trencar-te una cama, que et vinguin a buscar els serveis d'emergència i, oye, Pues Però passeadita. activitats també molt més divertides a la muntanya. Pots dir a mi qui trobes el lot aquell que va caure en el terreny de parells i coses així. Saps? Com a- Sí, feu un com easter eggs picaparet, d'aquests, també. saps? Com a- Sí, sí. Recomanat per aquí aquesta cita, doncs, per mans de la natura i gimbrós o flipats del crossfit, vale? Vull dir... I per turistes. Que són No, bons però turistes. el flipat del CrossFit no podríem fer aquesta, perquè no hi ha smash burgers a la muntanya. Han d'anar a deixar ja un pneumàtic de tractor. Clar, perquè exacte. no poden- Si tu hi ets, si tu hi No ets aixequen les vaques. a dalt i tires una pedrota un poc grossa, pues... Això, sí, això és molt Smash Bros. de simio. Smash De simio. Smash Bros. Brau. Para piedras, punto tirar. Fa. Anem a la següent proposta, a veure si us Vinga. agrada més, és que no us agrada cap. Platja o caleta, Mira, vale? aquesta està bé. Ambient. Així ja veus tot el gènere. Exacte. Vull dir, ja és una Ja s'escaneres, s'escaneres més directe. I depèn de és quina com quan platja vas a la vagis, ja ho has vist tot. És com quan vas a la carnisseria i li dius a la mestressa, me pot ensenyar la peça? Doncs pues el mateix. Efectivament. Ambient relaxat,
estiuenc i dominguero, ¿vale? Però Perquè a la tots són platja- ambients relaxats. Bueno, perquè primera cita has d'estar relaxat, és Una així. platja o caleta aquí a Mallorca no Jo relaxat, ara no que- sé, que sigui novembre. Relaxat a una Bueno, primera cita, jo és que... O sigui, una que bona estàs- cita és d'això de com quan tenies 15 anys, que estaia un poc nerviós. Tu què vols, ja marroneo, tu discoteca. No, però que estàs pi- massa tranquil, no? T'ha de fer un poquet d'il·lusió, no? De, bueno, vinga, sí, Per això, però ben nerviós, per això d'estar relaxat, Biel. No, no me m'agrada aquest falta. puntet de... Sí, clar, perquè si d'ànsia. l'ambient és nerviós i tu estàs nerviós, Clar, és en que el se fa un final còctel. sí, un còctel. Molotov. Exacte. Activitat, passar un dia a la platja tranquil o tranquil·la, explorar alguna caleta més amagada, si és que en queda alguna, nedar o pegar-te amb el desgraciat que té el reggaeton al màxim. O sigui, hòstia, això com a primera cita. Però o sigui, això tu quedes... relaxat, què té? Passar un dia, de més, eh? Men, tu Sí, estàs sí. relaxat, arriba el reggaetonero i te desrelaxes, però vull dir... No, és que- M'agrada la primera cita de passar un dia sense la platja, com Sí, a... sí, és Si com- quedam sí. a la platja i tu te presentes amb el tàper allà de misters arrebossats, un poc de trampó, no sé què, i passam el dia sense... I si ja no te cau bé, dius, no, hem vengut amb un cotxe. sí, vull dir... No, i a més, tenim menjar per tot el dia, vull dir... Jo venia... Hem caminat durant una hora per arribar a aquesta caleta, així que tu ja veuràs. Va. Recomanat per aquí, doncs, per persones que gaudeixen del sol i de la mà, i són bàsicament uns simples. Perquè a mi em sap greu. A tothom li agrada la platja. O sigui, ara aquí ja entro com el hater. A Tinder, a tothom li agrada la platja. Vinga, ja, hombre. Tenim un tècnic de vídeo i de so allà darrere la sala de màquines que tindria un gran argument en contra del teu... A tothom li agrada la platja. No, si és que a mi tampoc m'agrada, per això dic que tothom és de simples, Però bàsicament. no generalitzis, home! No, se generalitza, Se generalitza, per després es crear recull cable. comentaris i Claro. crear dinamització. Que a més- A tothom li agrada la platja. I ja Sí, tu dius fa així i sempre sortirà, no, a mi no m'agrada. No, a mi no m'agrada. I tu dius, has caigut en la meva trampa. Estratègia de màrqueting. Anava a Perquè dir el vull meu dir- però Clickbait. sempre m'ha sonat malament. Però és que vull dir, jo a la platja no l'he trobat mai la gràcia. O sigui, tornes ple de sorra i més salat que un cacauet. Depèn de si vas a una platja d'arena o de roques. Ja està, ja m'ha sortit el d'esto. Bé, anem a passar... Ja està. Aquest argument tan rebuscat com de... No, no. I, per favor, anem a anar de roques, per favor. Següent proposta, sortida amb bici. Uf. Ambient. Ja m'estic preparant per rebre. Ambient. Formació en tortuga. Ambient actiu, vale? Aquest ja no relaxat. Aquest ja no és relaxat. No, Actiu. no, és que no pots estar relaxat a la carretera en bici. Dinàmic Ahà. i aprens que amb la persona en què has quedat li agrada el saldo, vale? Exacte. Perquè bici és patiment. Vull dir, el bo és que si quedes... Sí o amb- no? De moment estic d'acord. Vale. Vull Ja dir- saltaré, aixecaré la maneta. Vale. Profe. Activitat, llogar una bici, perquè ningú és tan malalt de tindre una bici d'aquestes de carretera a casa seva, valen una pasta. Aquí ja és Ara, raro. ara aquí ja, profe. Aquí ja és Fetem raro. una bici i un tàndem. Això per t'anava a fer- dir, me'l manca un tàndem. Primera cita en tàndem, això sí que... veritat. Ja me vaig comprar tàndem, el vaig dur en el meu mecànic a arreglar. Lo primer que me va dir quan el va veure, me va dir, esto genera muchos divorcios. Ja, directe. El tens aparcat ara. Jo t'he de dir que et surt més a compte tindre un Ferrari que una bici de carretera, els preus que van, vull dir, és que posats a fer el gasto, comences a sumar i... Sí, o ets atropellat o t'atropellen. Però ja està, la llei del més fuerte. I No bé, sé si s'ha entès el que he dit. Sí. O ets atropellat o t'atropellen en bici. Sí. Hi ha les dues maneres. bé i amb això doncs, tens l'oportunitat de recórrer alguns dels camins mentre provoques insults i embossos als indefensos dels conductors. Pobrets ells. Com a persona que ha vengut avui fin de setmana com en Guillem, hem anat per una carretera totalment normal, i aquesta carretereta tan petita... Sí, hem de dir que la conducció d'en Guillem, jo crec que mai atropellarà un ciclista en Guillem, perquè per atropellar un ciclista has d'anar més ràpid que ell. Bueno, el pròxim dia veniu caminant, solucionat. Amb bicicleta, sí. bicicleta, sí. Joan, com veu lo d'estàndard? Patirem menys. La setmana que ve començam abans, ja. Recomanat per aquí aquesta sortida, doncs, per a ningú, vale? Perquè vull dir, si algú accepta una primera cita en bicicleta, fugiu. O sigui, aquest és un malalt o una malalta, però No sé que fora. ja... Oh, ciclista. O ciclista, clar. Però és que- no. O desesperat. Ciclista, sinònim de malalt o malalta mental, és així, em sap greu, Biel. Vull dir, qui vol fer bici? aquí ja- Jo ja- digo, bueno, me lo manco de cort en tot. I de sobte, pum! Sí, sí. Vull dir, T'havies confiat. qui li agrada fer anar amb bici? És patiment només. Però que tu tinguis Tinder també és patiment només i ningú te diu res. Bona tornada, bona tornada.
Anem perquè anem una mica justos de temps. Em queden 2 propostes només, superràpida. Tas de vins a una vinya local, vale? Ambient romàntic i sofisticat, vale? Depèn del celler, clar. Vull dir, si vas a Traducció, gat com una sopa. Si vas a bodegues Campaco, l'ambient no és sofisticat, ja t'ho dic. Activitat, doncs, fer un tas de vins en alguna d'aquestes vinyes locals, amb un tour per les instal·lacions i opció de pixadeta a les vinyes. Perquè clar, això de les cates comences a mamar i acabes pixant a les vinyes. Vull dir, Sí, bona... És un bon resum, perquè sí Ja que és pots vera... a pixar dins el barril, no? Jo sempre he anat a... aquesta anyada és bona, El blanc o negre aquest, Jo sempre que he anat a fer un tas de vins, sí que és vera que m'estava pixant molt fort. Sí, comences a mamar. Jo per vi no, la cervesa sí que després allò és diurètic total, però el vi... El vi, no ho sé, jo sempre m'ha passat... És que el gat de vi és especial, Te quedes com més... Sí, però jo vos he de dir que justament xerrava d'això de que sempre me veig pipí. Jo sé si una bodega és bona o no segons els lavabos que tinguin. I ho deixo així. Quan aneu a fer una cata, encara que no tingueu ganes, aneu als lavabos. Si està molt en fora, si està molt a prop, si està molt cuidat, no? Això sabreu la qualitat. Jo com a persona que crec que ha anat a una bodega, quin nivell de comparació tens quan dius, no. Quan vaig a un celler ja dic... Jo he anat 3 o 4 vegades, però sempre he anat en els banyos. Quan t'has dit com a primera cita una cata de vins, he pensat, a en Joan li pega moltíssim. Perquè li pega molt tirar-se al pisto de que sap de vins quan en realitat no en sap res. Jo crec que és el moment de... Si qualque celler vol dir... Els convidam per... Sí, els poden convidar aquí a fer un... Mira, ara que xerrant de cellers, si aneu a un celler i és la vostra primera cita, consell, és afruitat, el vi? Aquesta llàgrima està molt bé? Tot i que no sàpigues què és. Si tu digueu. Fa bona llàgrima. Heu de fer... Heu de mirar-ho, col·locar-lo un poquet així per veure els tons. El to, hi ha bon degradat de to, i després l'ensumes molt fort i dius... Suau. No has d'esnifar, Jo, Ja està, feis a això, Menorca que vam anar a una cata de vins, me'l van donar, i eren vins de diferents cellers, no era només d'un celler, i el paper que es posava, me'l va donar la copa a tots, el va tastar, que no és molt bo. I per què el dus? Jo és que me fa gràcia la gent que olora i fa tot això que diu en Joan. Jo a casa meva es destapa el vi que respiri i vas a obrir el bric de Don Simón, que és l'únic que compres a casa teva. Vull dir, com pot anar xerrant de les llàgrimes? Sí, un bric de Don Simón no respira, agonitza. Sí, exacte. Bé, que no avancem. Recomanat per aquí aquesta cita, doncs per alcohòlics o alcohòliques, que... modernills. O hipsters. Sí, o hipsters. Sí, vull dir, és una excusa més per mamar, però fer-te alguna cosa. Gent pedant. Arribem a l'última i és classe de cuina mallorquina, Primera cita, classe de cuina mallorquina. Ojo, Hòstia, però... Ojo, que això m'ho va recomanar ChatGPT, dic, ChatGPT le falta calle. Vull dir, classe de cuina mallorquina en qui? No, és que... Perquè pot ser en Santi Taura o pot ser en Paquita Tomàs. No especificar. Hamburger. Tu només amb ella, amb unes doris de mansplaining brutals. És que aquí vaig. No, que són a la talla, sí. És que aquí vaig. Ambient educatiu, interactiu i hostil. O sigui, xerrar de cuina mallorquina, com has de fer cuina mallorquina, ojo. Està xerrant des de l'experiència ara mateix, Sí. Salvou... Aquesta cita, quan me la va proposar ChatGPT, diu, le falta que. O sigui, jo crec que quan es xerra de cuina mallorquina, quan estàs cuinant alguna cosa en mallorquí amb més gent, o sigui, crec que no hi ha més tensió que la franja de Gaza, ¿vale? Vull dir... Xiste que s'ha fet silenci, veig. Sí, perquè és vera. Ja afegirem un sol missil o algo així. Sí. És que, de fet, lo graciós és que el xiste ja no és ni xiste. Sí, bueno. Activitat. Cada casa per cuinar, discutir i treure la cita de sobre ràpid. Vull dir, si tu veus que la cita comença malament, proposa, o no tens moltes expectatives, proposa la classe de cuina, ¿vale? Perquè és la manera de que saps que només encendre el fogó ja hi haurà discussió perquè l'has encès malament. Per què els mallorquins tot ho fotem malament a la cuina? Això és així. Però també si és vitroceràmica i tu estàs així sense no arranca. Que quan això no va bé. O també depèn de lo que tu consideris cuina mallorquina, perquè potser fas una pizza mallorquina i dius, anem a fer un tradicional i dius, Aquí me poso jo d'esto, els mallorquins, o sigui, mai ho faràs bé, mai. Típic mallorquí, Entre vosaltres tampoc, perdona.
Matís no ho dic jo des de com que jo sóc català tal, no, entre vosaltres tampoc ho farà bé mai l'altre, és així. És així, és una llei, ve a l'Estatut, no, aquesta llei. Després, quan arribes a casa teva i qualcú sabia que això... Què tal ha anat la cita? I diu, tot el món ho feia d'aquella puta manera. Sí, és que totalment. Li posava tàperes a la gent con tàperes. Just això, man. Jo, tot el que cuin, du tàperes. Això, sempre. Da igual. Si és postre, també. Tàperes. Ingredients indispensables. Flama en tàpera. Una cheesecake, tàperes. Pac, allà damunt. Recomanat per aquí aquesta cita? Doncs bé, per a persones que vulguin tenir una experiència semblant a la que van viure els soldats al desembarcament de Normandia. Vull dir, és que no hi ha més. O sigui, vull dir, jo fa temps que no cuino amb mallorquins. És així, és una llei. Si vols te convido a dinar, però vine. No però vinguis vine ja quan estigui ja tot cuinant. Trec el plat. Perquè és que vull dir... Bueno, tot, pues això, tu has vist les seves... Estàs com amarejat i tot. Sí, és que... No hi ha res... Recuerdos de Vietnam. Sí. Li han impactat molt fort. No hi ha res No pitjor... tanquis els ulls, però, que si no t'han d'anar allà... No, és que tinc d'esto. I res, aquestes són les propostes de cites d'avui. No sé si us ha agradat qualcuna, però en tot cas, en el debat jo us volia preguntar quina seria la vostra proposta de primera cita? Ah, que no sigui d'aquestes. No, clar, o bueno, pot ser d'aquestes, però... Jo és que Si tu, Joan, anem a imaginar, i és molt imaginar, vale? Però demà tens un maig. Seria com molt complicat. Claro, fem un exercici, Vull dir, imagineu que aquesta cara pot tindre un maig. Bueno, no ho deia per això, ho deia per... No, jo això ho deia per això. Què faria, Joan? Aquesta careta. Què faria? Primer, demanar-li els gustos seus i depèn del que li agradi, anar un lloc a un altre. Jo sempre vaig a favor. Bueno, sempre anava, perquè ara ja no. Si has de cercar un punt en comú. Clar, si te diu... Però si te diu anem a Som Moix... No m'agrada gens el cine, ho trobo fatal. No li proposis anar a veure una pel·lícula de Christopher Nolan. Joan, és que aquí anava, veus? És que sobre pedant, ja sona pedant. Si te diu m'agrada el futbol, no pots anar a Som Moix. Christopher Nolan, autor d'autor... Sí, superpedante, Perquè en Joan, jo que te conec, no te pots créixer en una cita, o sigui, no pots fer joanades. Bueno, és que de fet jo les cites que he tingut no han estat mai... Bueno, és que de fet cites he tingut una i va sortir fatal, i no per culpa meva. Va aparèixer una tercera persona allà enmig que no... Jo crec que ho has de dir. No havia d'aparèixer. Però aquesta persona era... Era molt recent. Era el mismíssimo Albert Einstein. Era tan recent que encara n'hi havia passat. No, sí que havia passat. No, i això, però tot l'altre... Jo és que no soc partidari de fer experiències amb les primeres cites. Vull dir, anar a puestos en concret o tal, en plan una platja, una bolera, tal... La primera cita és conèixer-nos en un bar, i en un bar i veure si va bé. Si el plan és fer la cita. Si tu t'agrada aquella persona però no ho consideres cita perquè heu quedat amb amics o perquè heu fet alguna cosa... Estem xerrant cita Tinder, no diguis d'estem de festa i m'agrada l'amiga d'en Biel. No, cita Tinder. Amiga d'en Biel? Perdona, ara... Hi ha Com qui t'has fixat aquí, Tens aquí t'estava mirant aquí. Obri contactes. T'estava mirant a tu, vull dir... Bueno, doncs això, ja ho he dit. Res que sigui una experiència. Toni! Jo tinc dues possibilitats. La possibilitat safe, la segura, la bona de dur, que sempre és com un recurs fàcil. Bar. Cafè, cervesa, depèn de l'hora. Vinet. Que faciliti una fugida ràpida. O sigui, que els temps que ells s'han anat en el banyo, tu pagues i te pires. No pagues. S'ha de dir que te'n vas, la part lletja seria no pagar. O sigui, te pires i la deixes allà. Hi ha hagut gent que ho ha fet, això, i jo ho sé que hi ha gent. També depèn de les expectatives, tries al bar, no? Vull dir... Si montaditos, expectatives. Baixes. Vull dir... Vols quedar... Mariscal del jamón. Expectatives molt altes. Avui m'ho vingut a cercar i camparetes que no... Bueno, perdona, allà portes la que t'hi vulguis casar. És que ja... És que vull dir... Que és un bar que està... Si ja dues la primera cita... Cara Blanca, millor bar de Mallorca, crec que és la primera cabina de telèfons de... Sí, li he dit, Joan, mira la cabina i no s'ha de He entrat per primera vegada avui i he de dir ambient
relaxat. Segur, Molt perquè relaxat. hi havia guàrdies civils fumant i Guàrdia marcant la civil porta. fumant puritos, un senyor que ha entrat a comprar tabac embetint. Amb Bernús. Molta gent que entra i ja no demana, perquè perquè ja saben sempre. que- Clar, no t'anava a dir, el cambrer, propietari, com li vulguis dir, jo feia 2 anys que no hi anava tranquil·lament i m'ha reconegut perquè era un assiduo fa 2 anys. Tu ets de Tinder, no? Tu ets els que duies Tots aquí. aquí. I la versió segona? més arriscada és anar a Palma Jump. Uf, Sí, era arriscada a nivell Dime que eres físic, un també. psicòpata sin decirme que eres un... Sí. Vull dir, haig de... Me'n toqui els ous la cita, me la sua, Jo vull passar-me vull bé. anar a votar. I tu ets l'excusa que necessitava. Ella pegant botets, no sé què, Toni, i tu allà anes jugant A la tamat piscina. amb els al·lots petits, allà. Veiem tots allà... Jo he de dir que me tots considero molt jove, però fa unes setmanes vaig anar a una boda, i tenien un inflable d'aquests que va girant com Sí, que té unes els aspes pals. d'helicòptero. Anava No gràcies. sóc tan jove. Jo un palmajam no l'aguantaria. Però, és que clar, pensa que ja te veuen suat, loco perdut, pegant-te nens. Bueno, però això és... Vull dir, Jo no fa falta que me duguin en espal mallant per veure'm a pegar-me un nin, eh? bueno, però tu ets de les bicicletes. Vull dir, tu ets de saber Bicicleta, palmajam... Vull dir, jo crec que és el moment de... com de conèixer el pitjor d'una persona, Hombre. per després, si t'agrada el pitjor... Bueno, però si ho mires bé, si vas al Palmajam, al cap d'una hora poder te veure en la mateixa situació que el Palmajam. Votant, suat... Biel, quina seria la teva primera cita? Jo faré com a l'escola. Bueno, el que han dit els meus companys, també de la típica vieja confiança. Lo del bar sempre Sí? és bona. Després també una primera cita, sempre el meu primer objectiu seria intentar fingir que sóc una persona normal. Que no s'ho esperi i després ja quan ja has quedat, que digui, hòstia, aquest tio és beneit, però ara ja has quedat, Ja has creat un vincle. Si no, també... És beneit, però és el meu beneit. Exacte. A rotllo concerts, saps, com a anar a un concert... Concert? Concerts està perquè molt és com bé. a... Si mos duim molt bé xerrant molt, si no estem Però és més que- pendents dels concerts, saps, com a tampoc... No m'agrada jo anar a una primera cita i estar pegant una turra d'una hora i mitja, jo de... Fa i tal, no sé què, no sé quant, com algo més... Però és que si vas a un concert, tu estàs allà pim-pam, coneixent la persona, i si passa una que t'agrada més? I si se fixa amb el que està tocant? I I si- no venguin en el meu concert. Segons en Guillem, les primeres cites, segons sembla, Claro. han de ser una càpsula al Sí, tu vacío ja- entre tu tu ja has i l'altra invertit- persona. Dins un tàper. Tu ja has invertit Un temps programa en de allò. Netflix, National Geographic, deixar de ser monedes com a de... I si t'entra algú que t'interessa més en un concert? Clar, és que és lleig com dir-li, bueno, havíem quedat tu i jo, però me'n vaig amb l'altra persona. Bueno, Com si fos algo superprobable, saps? sí. Són pas Bueno, les pel·lícules de amb que una- estàs ballant amb una i te com a, me concedes este baile. Jo vaig anar al concert de l'Oreja de Van Gogh i notava que me'n miraven, eh? Ai, però També això dic, primera cita no aniria a un concert que s'entrada val 30 pavos. No, però- ara seria una verbena, Exacte, un concert de sí. poble... Molt bé, allà, a més, ella lo millor, o ella, el que vos agradi, en plan, Bueno, també, amb els clar. seus amics. O eso. Vas, jo què sé, vas a un concert de... Ara no sé, però Però és d'un que grup les cites superxungo... de quedam És que i hi ha les cites de mos trobam Ara? aquí, saps? Tu vas amb els teus amics, no sé què, ara estem Aquestes xerrant 10 són les minuts. bones Si hem de cites. xerrar mitja hora, i si tu dius, tio, Però és que ara m'has Me la donat una sua, idea. te'n vas. Clar, no és el mateix anar a un concert xungo que dir anem a un concert de pitxorines. Aquí també som els punts, eh? Bueno, clar. Bueno, aquí ja però aquí pots bueno, ja hi ha 9 persones damunt l'escenari que ja són 9 que te fan competència. Depèn, que dius, depèn no, dels si te teus fixes en una gustos, altra- però sí. Un concert de gent dolenta. Una altra Sí, pregunta ja que us diu. volia fer en el debat, que tenim Sí? temps, i començaré per en Biel, per fer-ho diferent. Cita Tinder, eh? Tornem a que estem xerrant de cites a través d'una app de cites. Estic nerviós, O sigui, després de fer la primera cita... Perdó, t'he mullat, Toni. No passa res, tenia un És que estic pensant en cites i... Soc el Leni. Sí. Tot Jeffrey Estàs en Dahmer. un espai públic, perquè això ho han dit tots. Primera cita, ir a casa, sí o no? A un espai privat, és que no sabia com dir perquè També no sé. hi ha cites que en vera no feia falta ni anar al bar, però jo si és una cita de veres... No. Si se dona, sí, però... Cita Tinder, eh? Tots sabem que Tinder També s'hi va és el que s'hi va. Clar, és que xerrant de cita Tinder, doncs sí, perquè Clar, és que estic la gent xerrant va d'això. cercant... Saps? Bueno, Si hi ha tu gent... ja també no has fet la fantasmada de posar-te de no quiero rollos, no sé què, en plan, si quieres rollos i ja està.
Però és que això de no quiero rollo posa tothom i no és veritat. Exacte, però allà està el problema. No ho posis, no posis ni quiero ni no quiero. Tu dius, quedam i ja veurem. He de dir que depèn molt de la Quedam? persona. També quan dius que és a un bar i dius, justament el meu pis està... Això m'ho han fet molt també, tio. Estratègicament bueno, està al costat de casa M'he meva. quedat en la frase que has dit, tio. Crec que és la millor biografia que pot posar Tinder. Quedam i ja veurem. Exacte. Toni, tu què penses? Primera, o sigui, cama, anem a dir-ho bé, cama a la primera cita, sí o no? És que ho he volgut dir fino. Això és el que va dir en Daniel Sancho, també. La cama és la primera cita. Per on començ? Cap veuràs? Depèn de les pretensions, trob. O sigui... Depèn de com va, també, no? Sí, també. Vull dir, l'habitació l'has de tenir recollida, segur. O sigui... Per si de cas. Sí. Bueno, però és que això és un altre, si et diuen Són vine a casa 4 tios meva. aquí, només recullint l'habitació quan ha de venir qualcú. No, però és que no m'agrada dir, si trobes... A mi la gent que et diu, no, és que no ho tenia pensat, no sé què, te trobes la casa superordenada, no ho tenies pensat. És com... Perdona el desordre, eh? És com... Però si tu eres calzoncillos de piblas, cabron. Tu ja avui sabies Tu ja sabies. I per la part de la banana. Exacte. Si algú veus que porta la roba interior que no està visible, vull dir que és molt vella o té alguna cosa, pues això, de piblas, aquest sí que no, o aquesta sí que anava de... Clar, és epilat. Perquè el Pilar era No, és que els de tinc les monets, quan me toca, són de bons. No deixar respondre Antoni. Toni. Això depèn molt de les pretensions que tinguis i de com flueixi l'assumpte. Sí o no? És una resposta de sí o no. Sí o no, Toni, mulla't. Digues sí, que no jo vols no, dir, no t'atreveixes. Per tu no. En Guillem se vol sentir validat, vol que tot li digui sí. Em sembla bé, a poc a poc. Però si no he contestat, jo no he dit res. Tu, encara. què has dit? Tu, sí o no? Jo, depèn de la situació. No, sí o no? Sí i no, o sigui, depèn. Però sí o no! Pot passar, que després també és com... És que depèn de la connexió, exacte, dius, pues hi ha O de lo connexió que cerquis. física, pimba. Que no, pues, hòstia, a mi m'ha passat, jo soc de quedar en primera cita a llocs públics, justament per això, a vegades dius, no, això no tira ni amb rodes, tio. I has de recollir cable com sigui, i si has quedat en un lloc íntim no pots recollir cable, has de sortir d'allà. No tira ni en rodes, si vas en bicicleta no te passa res. Sí, no te passa això. Li dones una marxa més, que quedi enrere, i ja surts a la següent sortida, ja s'ha perdut. Un tàndem no. Anem estant amb la radial per si de cas has de tallar el tubo a mitja. Com lo dels trens. Exacte. Jo Desenganxes. és que tenc anècdota sobre una primera cita que va anar més aviat del que jo m'esperava. Tenim temps, Toni. No sé si tenim temps, però... Rotllo en el moment en què ja estava aferrat en el llit en pla de què conyo estic fent, què passa aquí, que ja no em podia sortir, vaig dir hem d'anar més en bones. Aquí va ser rotllo de aquestes coses que te Quan ja s'ha acabat. No, quan estava començant vaig dir no, però si ja no vull res amb aquesta persona, però ja hi som. Vull dir, ja... La Amèrica, si m'ho venia, pal. Sí, no, va ser de... No, tampoc quedarem malament, però... Tu, en aquell moment, me sap greu, estic en aquests dies. Sí, sí, tenc un pot de mal de cap. I l'altra persona, però què diu? No, en els dies de que no... De que no De m'agrades. que no me dono la puta gana. No vull, no me fa ganes. Joan, superràpid, tu sí o no? Sí, Sí, molt bé, Joan. depèn de la neteja corporal de l'altra persona i això se nota. Vull dir, si és... Jo torno a repetir que jo no estic en aquest espai vital, però si estigués, pues sí. Vaja, que després d'espalmejam... Si és de ti... No, i en espalmejam, directament, aprofitant. Mentre s'estan canviant els nins al costat. Exacte, mentre els cumpleaños dels nins han anat a fer la tarta, doncs tu aprofites i... Home, Prendre un poc de sucre i robar-li un trosset de tarta a un nin, sempre de... De fet, a la piscina de bolles, ja estàs en bolles, ja... De fet, se posa en aquella piscina com a d'espuma que hi ha i tu te tires de dalt tot i O vos quedeu Et salta el quiets i tigre, que però- siguin els nins que vos ajudin a fer el moviment. I Bé, ja no està. entrarem a... Has fet la resposta més... Ho sé. És perquè Moral mental, l'altre dia de pagès aquí en aquest podcast ja varen xerrar d'això, de gent que queda per quedar-se quiet, Sí. mouen Però els això amics, i això no és... Jo no era en aquest programa i això és gent com a ultracatòlica i coses així. Efectivament. No. Sí. Jo no estic follant. són els Diosito, meus amics mireu, que que jo no mouen, estic fent res. No hi ha En fi. intencionalitat. Bueno. Ja. Però si no, després demanes perdó i ja està. Això... Sí. Bueno, és que la religió cristiana va d'això. Va de fer tot el que te doni la gana i dir
Bueno, tenc que Però perdó diví. jo no vull xerrar més de la religió cristiana perquè ja hem fet molt de xistes de petits avui. Sí, tant. Alòs, I de cites, també. ens hem quedat sense temps. Ara sí, Ara sí. hem d'anar tancant, sí que el tema dona per molt, la gent voldrà més d'aquest tema, voldrà més de la nostra De fet, sabidoria. Podríem xerrar un dia de com començar una conversa a Tinder. Vinga, va, m'apunto, però per... És pròxim No, tema. no, per pròxim anem a canviar un pot de tema, no m'agrada, perquè quedo jo com a ligona aquí i no és No, així el pròxim tampoc. programa no, la pròxima vegada que vingui. Sí, no, vull dir, la pròxima Man, vegada si que ets m'atoca a mi, expert en alguna cosa, seran primeres cites, no? Pues molt vens a il·lustrar... Ho deixarem la aquí, teva- Joan, perquè acabarem malament. Joan, Bueno, dir-vos, abans de fer una petita secció abans de ses gloses, hem d'agrair... se m'han oblidat completament ses gloses, clar que no tenien temps. No tenim temps, Guillem, ja t'ho dic jo. Ara m'he recordat. Dir-vos, volem donar un especial agraïment, a part de Moixa, que ja ho hem dit en el principi, a Ona Mediterrània per patrocinar aquest espai i que, bàsicament, finançar tota aquesta infraestructura. També a Gira Lluna, per fer tota aquesta feinada de planos, contraplanos, bueno, tot aquest decorat que mos han fet. Una ràfaga d'això de... Exacte, plano. I per lo tant, han de fer una ovació en els nostres tècnics de Gira Lluna, que he pensat que com Gira Lluna no dona per fer Gira Lluna, Gira Lluna, Gira Lluna. Gira Lluna. i ja està, fent dos. Ja. Vinga, glosa, vinga. Que No, se m'ha- glosa no, jo tenc una secció, Guillem. Anem superràpid, és que en Guillem no s'entera. Vinga, jo, primer, bueno, és una secció superràpida i la faré superràpid perquè en Guillem ha decidit És que petar-se sí. tot el temps. He volgut, el mes passat vàrem estar xerrant sobre àudios que mos enviaven, m'he posat nerviós i no he trobat aquí, notes. Se m'ha oblidat completament, Joan. I com no em talles abans? Calla! Si ho he intentat! Dir-vos. Comentàvem àudios i aquestes coses i aquesta gravació, doncs no, bueno, aquest novembre no comentarem àudios, farem preguntes i depèn de les respostes, si acertau o no, doncs en el final de novembre algú haurà guanyat. Dali. Per tant, no me donis pressa tu ara! Dali. Pregunta sobre cites, d'acord? Vinga. Qui va tenir la primera cita en un bar brut, amb música en directe i gent vomitant al voltant? A. Gigi Hadid i Zayn Malik. B. Joe Jonas i Sophie Turner. C. Rosalía i Ro Alejandro. Però un moment. Els hem de conèixer. No coneixes Rosalía. Només la Rosalía. Ara vos diré Els també... primers, no. Pues ara vos Joe explic, Jonas, ara vos sí. explic. Deixeu comentaris abans de que comencin a xerrar les vostres respostes, per si de cas ho acertau, no faceu trampes, vale? Podem dir Dir-vos. No, un moment. És un de One Direction Gigi que no va fer Hadid, balcònic, però... efectivament. En Zayn Malik segueix viu. De moment. No se li ha, Que no ha se li pensa caigut més i- no ha caigut de sa fama. Na Gigi Hadid és una modelo. En Joe Jonas, Joe Jonas, de Jonas Brothers, Jonas Bros, i na Sophie Turner és una de Juego de Tronos, sí. i després Rosalía i Ro Alejandro me sabria molt de greu haver d'explicar qui són No, aquestes aquests dues sí, però persones. els altres... Vale. Quina d'aquests... Perquè jo si és un bar brut amb gent potant, me fa tirar cap a Espanya i que siguin Rosalía i Rosalía, Ro... Enrojat Alejandro. Enrojat Alejandro, Sí. Apost per Jonas. Jonas Brothers, Sí, i tu? na Rosalia. Na Rosalía, i de senyores i senyors, espero que hagueu escrit ja les vostres respostes. Joe Jonas i Sophie Turner. De moment, primer punt d'aquest mes I per na Antoni. Sophie va dir, jo en aquest bar no hi tornaré. No hi tornaré. Pues res, ja està, ara sí, després d'aquesta minisecció de preguntes sobre el tema. Glosa. Toni, glosa, tenim 2 minutets, així que anam... No fort, és que anava mirant el rellotge, se m'ha oblidat completament. Tu anaves mirant el rellotge i dius, va, tenim temps de per què? acabar la meva secció, per tot lo demés. De què? Paraules, sobre cites. Cites, hem xerrat de llocs on Vale, poden quedar... cites. No li has de dir no li he de paraules, dir. això ja ha quedat enrere, ara és sobre la temàtica. Mentrestant, dir-vos que algú està cridant per telèfon a algú, però, bueno, no surt Ara per sonarà el micro. Horari laboral. Horari, no? No, jo ho dic per si de cas Vols que m'hauria de acabar tantes? col·lapsa el micro, que va... No, està a vibració. m'ha sortit. No, ho dic per les zones radiofreqüencials Com un modern antic, d'això de... Efectivament, sí. Ho tens?
No, la veritat és que no. No, vale, doncs anant xerrant de moment, anant dient Patreon, si voleu col·laborar amb nosaltres podeu entrar en el nostre Patreon, que és Refrit Mallorquí, allà trobareu que hi ha dues opcions, que és Refrit de Matances, que són 5 euritos en el mes, o Refrit Manirec, que són 10 euritos en el mes. Si elegiu una o una altra opció, tindreu més o manco decisió, poder de decisió en aquest podcast. Per exemple, si feis 5 euritos, xerraran sobre les vostres coses, i si feis 10 euritos, bueno, sortim aquí vestits com vos doni la gana, bàsicament. O no vestits. Bueno, però censurats. Ho tens o no tens? Crec que sí. Vinga. Vinga, perquè no tens més temps. Sí. Vinga. Per anar a cercar l'amor, el pots anar a cercar a Tinder, a Bumble, també a Grindel, és ben igual selecció. Lo important és provar-ho i si pots anar matxejant, lo important és anar endavant, sigui gran o bé petita, i tenir primera cita i si pot ser sigui suant. Bona, però hem de matisar gran o petites perquè xerris de sa polla i no de sa edat. Per si de cas, perquè hi ha hagut un moment que pensava que era gran o menor perquè anava a rimar. No, menor mai. Bueno, Res, anem a acomiadar-nos, no es pot anar malament això. no més pot anar malament. No, la glosa boníssim, però mos has tingut en tensió en aquell moment, menys mal que has resolt bé. Cancel·lat. Perquè jo he mirat en Biel. Jo estic orgullós, jo aquestes coses m'encanten. Dale. Així que res, només aquell fragment, només la prova església catòlica. Sigui gran o petita, se cita, realment. Se cita. Vaticano approves. Vale, jo he anat més a saco. Vaticano seal of approval. He volgut clavar un clau molt gran per treure el petit que havia quedat allà... Que no, sé No, què. clavar un clau molt gran és igual. Dali, Joan, que anem Res, malament. moltes gràcies per haver estat amb nosaltres. La setmana que ve més i millor. I res, fins la setmana que ve. Adéu.